Herramientes del Paleolític. De pedra, de hueso, de pedra, cuchills, raspadors, puntes de fletxa. Neolític! Entre Paleolític i Neolític està el Mesolític. El Neolític és un període de la prehistòria en el qual van tenir lloc innovacions d'una gran transcendència. Els éssers humans descobreixen l'agricultura i la ramaderia. Es van fer sedentaris, procés conegut com la revolució neolítica. En el neolític van aprendre a domesticar animals i a cultivar. Es van fer sedentaris, van aprendre a construir poblats i van inventar la roda. Inventaren la roda. També inventaren la ceràmica. Les ferramentes del neolític són els gavinets, raspadors i les dals. Van construir senzills poblats. Més fort, més fort. L'invenció de l'escriptura. Amb l'escriptura hi va haver més comerç i els països es van relacionar més entre ells. L'aparició de l'escriptura va ser molt important. Molt poca gent sabia escriure. Dos grans civilizacions, grega i romana. Edat mitjana. Muy bien. Era un grup molt nombrós perquè la societat medieval era cristiana i seguia el cavaller medieval era un guerrer que servia al rei i altres era feudal que antes utilitzaven els cavallers medievals utilitzaven l'espada. Els nobles estaven formant per els senyors feudals, els nobles i els cavallers medievals. El del rei era la persona amb més poder. Edat moderna. El nom se li posa al continent del continent C, en honor a Américo Vespucio, un navegat italià que fou el primer en donar-se compte de que les terres descobertes corresponien en nou descobriment d'Amèrica i fou un període de grans viatges i descobriments. Durant l'edat moderna, l'evolució i l'escolavi van ser immens. La impremta va permetir fer llibres amb molta rapidesa. Lluís Aranicós com impremta l'escolavi. Cristóbal Colón va descobrir Amèrica a l'any 1492. Com que el rei de Portugal van ajudar a Cristóbal en el moment dels reis catòlics i van regnars. Era molt important quan tenies que navegar. A més d'ajudar a la navegació, també deia l'hora i de latitud. Impremta. Se va inventar en l'edat mitjana, però no va ser fins l'edat moderna quan va ser important. Cristóbal Colón. Edat contemporània. La Sagrada Família. El primer telèfon. El padre més important. El tren de vapor. Els fets que han marcat la història són el xapa per primera vegada a la Terra en 1900, la Lluna en 1980
que acaba con el estadio de la bomba muchas en Hiroshima y Nagasaki, matando millones de personas. La Guerra Civil Española. La edad contemporánea és el nom en què se designa. Més alt. L'edat contemporània és el nom en què se designa el període històric, amb la Revolució Francesa i l'actualitat. Comprèn un total de 227 anys entre 1700. Eren nòmades i vivien en coves, anaven en caça d'animals i fruits per a poder menjar. S'inventa el foc. Eren nòmades, eren caçadors i recol·lectors. Construïen els trens a una tècnica molt quilometrària. El descobriment més important va ser el foc, perquè podien cuinar, il·luminar-se en l'oscuritat. L'aparició de l'agricultura, l'aparició de la ramaderia, canvis importants econòmics, socials, innovacions tècniques, sedentarització. Neolític significa nova pedra, de l'edat prehistòrica fins a la invenció de l'agricultura i la ramaderia i la invenció del treball amb metall. Van millorar la seva vida ja que eren sedentaris. Vivien en cabanyes i poblats. Primer invent, la roda. El Neolític va ser una època en què els homes prehistòrics van descobrir moltes coses. El Neolític comença fa 10.000 anys, abans de Crist. La destral l'utilitzaven per construir cabanyes i està fet de fusta i pedres. L'edat antiga és l'aparició de l'escriptura. L'edat antiga s'entén des de que hi ha humans que comencen a escriure fa uns 1.500 anys, fins a la caiguda de l'Imperi Romà, l'any 476. La seva llengua era el llatí. Els romans fundaren un imperi. L'edat antiga és la segona etapa de la història. També el descobriment està en Roma, els murals i el necròpoli. Els cavallers es dedicaven a la guerra. Les armes són casco, ejermo, escudo, una espada i una cota de malla. L'edat mitjana és el període de la història intermedi en l'edat antiga i l'edat moderna. Els feudes eren porcions de terra que separaven els països europeus.
lluitar per aconseguir-lo. Això i apoderar-nos del seu poble. Vinga, cavallers! Això, vinga, cavallers, cal apoderar-se del seu repte. Moderna. Època de revolucions. El més important és el descobriment d'Amèrica. Es va inventar el astrolabi, impresa i brísola. La bicicleta serveix per a ir més ràpid i no contaminar. El mòbil serveix per a comunicar amb les persones. La cultivadora serveix per a cultivar la cultivadora serveix per a cultivar més ràpids les verdures. El cotxe serveix per a transportar humà, per a transportar gent a lugars. El vaixell serveix